Buenas tardes. Dedicaría una rueda de prensa a los dos temas que van a al ple del Parlament de demà i demà passat, que són la llei de consultes i la proposició de llei de consultes, la presentada pel govern de Convergència i Unió, la presentada per la Generalitat Catalana per la Independència, i per altra banda la llei d'acompanyament dels pressupostos o llei de taxes, que recordaran vostès que va quedar suspesa la seva tramitació per la sol·licitud que van fer diversos grups parlamentaris, entre ells els de Solidaritat, per a que fos sotmesa a informe per part del Consell de Garanties Estatutàries. Ha sortit ja aquest informe, va sortir la setmana passada. En aquell informe fa dues salvetats a la llei d'acompanyament. N'hi ha dues matèries en les quals diu que no es pot tramitar tal com està redactada pel govern i, com a conseqüència, i en exercici de la facultat que dona un cop ve del Consell de Garanties Estatutàries el dictamen, un cop s'emet el dictamen, com a Solidaritat Catalana per la Independència hem presentat dues esmenes a aquesta llei, literalment aquelles que recomana i indica el Consell de Garanties Estatutàries en el seu dictamen. Per una banda, en quant al PIRMI, que la revisió que es pugui fer no comporti l'exclusió de les persones a rebre la prestació si reuneixen els requisits fixats a la llei per obtenir-la, i per l'altra banda, pel que fa al pagament respecte als funcionaris, a la limitació o les rebaixes dels salaris dels funcionaris i del personal laboral, etc., de la Generalitat, afegir també que sempre que no excedeixi el límit legal màxim dels 2 anys de vigència de la mesura previst a l'inici del mateix apartat del precepte. En aquest sentit, respecte a aquesta llei, fem dues o tres valoracions. La primera és que és una llei manifestament contrària als interessos dels catalans, que manifesta una sola cosa, i és que com el govern de Convergència i Unió és incapaç de recuperar ni un cèntim del que els espanyols ens roben cada dia, com veuen vostès, el que fan és fer pública aquestes xifres, que ja és una gran cosa, però el que no fan és absolutament res per aconseguir que Espanya es deixi de robar. En conseqüència, la seva incompetència la traslladen als ciutadans per la via de més retallades, més patiment, més rebaixes, per tant, més crisi econòmica, per tant, pitjor situació pels ciutadans, per les empreses i pel país. La segona, i per això no donarem suport i votarem en contra d'aquesta llei, que el que fa és escanyar encara més als catalans, imposant-los noves taxes i fent créixer les taxes, amb la qual cosa també es produirà, molt ens temem, algun fenomen de deslocalització. S'inclouen una sèrie de taxes sobre escorxadors, per exemple, que augmenta enormement quines són les càrregues fiscals que tenen els escorxadors i, per tant, això generarà inflació, és a dir, traslladar aquests preus, aquestes taxes als consumidors i, per tant, augmentar els productes, el preu dels productes, menys competitivitat pels escorxadors catalans i pels productes que surtin dels escorxadors i deslocalitzacions, és a dir, empreses que marxaran de Catalunya per instal·lar-se a Espanya, perquè a Espanya les taxes no existeixen en aquesta matèria, perquè només existeixen a Catalunya des del moment que el govern de Convergència i Unió el que fa és deixar-se robar i, per l'altra banda, escanyar més els catalans. Per això votarem en contra d'aquesta llei. En un altre sentit, ens felicitem de que haver-lo portat al Consell de Garanties Estatutàries ha estalviat als ciutadans, a les empreses i als funcionaris 60 milions d'euros que Convergència i Unió els hi anava a agafar de la butxaca. Durant aquest mes i una mica en el qual hem impedit aquestes noves taxes, ha quedat en mans dels ciutadans i de les empreses 60 milions d'euros i no en mans d'un govern que l'única cosa que fa és tapar forats perquè no planta cara a Espanya quan ens roba. La segona qüestió és la llei de consultes populars, no referendàries. Nosaltres vam presentar una llei de consultes populars no referendàries el mes de febrer de l'any passat. Ara el govern de Convergència i Unió ha presentat la seva pròpia. Volia bloquejar que la nostra ja anés al plenari, com ho ha bloquejat durant el llarg d'un any, però tots els altres grups parlamentaris han votat a favor d'incloure la tramitació de la proposició presentada per Solidaritat Catalana per la Independència en el proper plenari. Per tant, es veuran les dues, les del govern i la de Solidaritat Catalana per la Independència. Hi ha quatre punts fonamentalment de discrepància. Un d'ells relativament poc important, els altres tres enormement importants. El primer punt, relativament poc important, és que no recull a la llei presentada per Convergència i Unió la regulació de com s'han de fer aquestes consultes que no siguin referèndum. Per tant, deixa oberta a que cada ajuntament i la pròpia Generalitat cada vegada tindrà que fer una regulació específica. Això em sembla que va en contrari, és contrari a la seguretat jurídica, és contrari a la tècnica legislativa. En totes les lleis de referèndum, de consultes, el reglament de consultes populars municipals, per exemple, ara ja derogat, sempre s'ha regulat concretament com es fa,
a efectes de que sigui un procés amb totes les garanties d'emissió del vot per part dels ciutadans, i en canvi aquí el que fa Convergència i Unió, que li ha costat un any més que la Solidaritat Catalana per la Independència redactar una proposició de llei, en canvi deixa completament sense cap mena de contingut la regulació de com es fa. La segona qüestió important també és el fet de les consultes per iniciativa popular. No les poden suprimir perquè està expressament recollit en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en l'article 29, i per tant no han tingut més remei que admetre aquestes consultes per iniciativa popular. Però tornen a posar una limitació contrària a la democràcia, i és que per molt que reculli les signatures que es demanen, que són 50.000, malgrat això podrà l'autoritat política corresponent, segons el projecte de Convergència i Unió, el president de la Generalitat o l'alcalde, negar-s'hi a convocar una consulta. Això per nosaltres és una burla i una farsa. Un cop hi ha hagut una iniciativa popular, un cop s'han recollit les signatures necessàries, entenem que aquell que té la capacitat de governar una institució no se li ha de donar, a més, la capacitat de bloquejar i impedir allò que els ciutadans, en el nombre marcat per la llei, han recollit com a signatures perquè celebri una consulta. La tercera, que encara és més greu des del punt de vista democràtic, és que per primera vegada en la legislació vigent aquestes consultes queden a l'albir exclusiu del president de la Generalitat i de l'alcalde. És a dir, cap funció en quant a la seva decisió i convocatòria se li dona ni al Parlament de Catalunya ni al plenari de l'Ajuntament. Això és una hipercentralització en una sola persona que no s'adiu gens ni amb les lleis de referèndums ni amb les lleis de participació ciutadana. Recordem que, a més, la possibilitat de fer consultes està recollida en l'Estatut com un dret dels ciutadans de participació democràtica, i ja em diran quina participació democràtica n'hi ha quan exclusivament les pot convocar el president de la Generalitat o l'alcalde, com si estiguessin parlant de referèndums de Franco, com si estiguessin parlant de referèndums de decisions ja preses en les quals s'hi sotmet perquè el poble, que no té capacitat de res més que sinó de ratificar allò que se li mana, voti a favor en un 99%. No volem referèndums de Franco, volem consultes participatives, volem que la gent pugui promoure, recollir les signatures, celebrar-les, perquè no oblidem que no tenen ni caràcter obligatori, o sigui, són purament consultives, no són vinculants i, a més, no són referèndums. Per tant, quin aport a la democràcia traspua Convergència i Unió quan s'aparta de tota la regulació existent fins ara per a atribuir-li exclusivament al president de la Generalitat o a l'alcalde en cada municipi l'opció de negar-se a convocar, malgrat que s'hagin recollit les signatures marcades per la llei, i la de que el tema no passi pel plenari municipal ni passi pel plenari del Parlament de Catalunya, sinó exclusivament per part de l'home o dona providencial que en la seva soledat consideri allò que li convé al poble per sobre del que demana el propi poble. Aquí també és una qüestió en la que no ens hi trobaran si mantenen aquesta posició. I l'última i la més greu de totes és que Convergència i Unió és més restrictiva per als drets dels catalans que el propi Tribunal Constitucional espanyol. El Tribunal Constitucional espanyol, en moltes sentències, entre elles la sentència contra l'Estatut, deia que la diferència entre referèndums i consultes no referendàries, i una de les qüestions que determinava per a distingir referèndums i consultes no referendàries és que les consultes són recabar el parecer de qualsevol col·lectiu sobre qualsevol qüestió, sense que hi hagi cap mena de limitació per raó de la matèria. Les limitacions per raó de la matèria, és a dir, per ser o no competència d'una institució concreta, de la Generalitat, dels ajuntaments, del govern espanyol, és un referèndum, però no una consulta popular. Una consulta popular, segons el Tribunal Constitucional, poden ser preguntades el parecer sobre qualsevol qüestions. En canvi, el govern de la Generalitat, el govern de CiU, limita aquestes consultes a aquelles matèries que siguin competència de la Generalitat o que siguin competència dels ajuntaments. És la manera, si continuen en aquesta línia, és la manera de poder justificar d'aquí uns quants mesos per a dir que no es poden fer consultes sobre la independència ni a l'àmbit municipal ni a l'àmbit de Catalunya, i que no es poden fer consultes sobre el pacte fiscal o sobre el concert econòmic ni a l'àmbit municipal ni a l'àmbit de Catalunya, perquè cap de les dues coses són competència de la Generalitat ni competències dels ajuntaments. Així ja havia votat Convergència i Unió en la mesa del Parlament en diverses ocasions, i per tant aquestes són les quatre punts de discrepància. Tot i així votarem a favor de la presa en consideració de la llei presentada pel govern de Convergència i Unió. Si es comprometen a modificar aquests tres punts com a mínim, és a dir, que es puguin convocar també per part dels plenaris dels ajuntaments i del Parlament, a més de pel president i l'alcalde,
que no tinguin cap limitació per raó de matèria ni d'objecte ni competencial. Per tant, seguint el Tribunal Constitucional espanyol i no sent més restrictiu que el Tribunal Constitucional espanyol. I que un cop recollides les signatures, la consulta tira endavant sense que hi hagi cap autoritat pública que pugui impedir-la. Si aquestes qüestions les rectifiquen, llavors retiraríem la nostra proposició de llei perquè aquestes són les raons de la discrepància. En el cas contrari, i si això va a comissió tal com està ara presentada sense cap compromís per part de CiU en cap sentit, sinó de portar endavant la seva pròpia projecte de llei, ho esmenarem en comissió i si al capdavall Convergència i Unió vol fer una llei contrària a la democràcia, que bloqueja els drets dels ciutadans, que li dona la facultat de convocatòria només al president o l'alcalde i que limita la matèria només a allò que sigui competència de la Generalitat, llavors la votació definitiva votaríem en contra. Perquè per a farses antidemocràtiques per enganyar al poble, nosaltres, Solidaritat Catalana per la Independència, no hi som. I amb aquests dos temes, si volen vostès, segurament ha sortit altres coses aquests dies i també del propi plenari estem a la seva disposició per les preguntes que vulgui fer-ne. Vostès tenen, diguem, en les converses que han tingut amb Convergència i Unió, els hi fa la impressió que poden acceptar aquestes prerrogatives que els hi demanen a l'hora de votar el seu text i per tant retirar el propi? No tenim ni idea perquè Convergència i Unió a nosaltres no s'hi dirigeix la paraula. No n'hi ha cap conversa per part de Convergència i Unió amb Solidaritat Catalana per la Independència. Sí, portaveu, jo li voldria preguntar respecte a la compareixença d'ahir del conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell, i la seva explicació de les balances fiscals. Avui el PSC, el seu primer secretari, posava en dubte el sistema de còmput i, per altra banda, deia que el dèficit també podria estar causat en base a la mala gestió dels recursos. Vostès s'acaben de creure els números que va presentar ahir el conseller Mas-Colell? Creuen que és una manera adient de computar-les? Creuen que és una fórmula de càlcul correcta? Sí, en una estimació baixa. De fet, els càlculs que va l'estudi que va presentar ahir el conseller Mas-Colell coincideix substancialment amb el que nosaltres, Solidaritat Catalana per la Independència, va fer amb un grup d'economistes i que va ser la base dels pressupostos alternatius i de l'esmena a la totalitat de pressupostos que van presentar tant l'any 2011 com l'any 2012 i de la campanya que estan fent de pressupostos per l'estat propi. És a dir, coincideix amb l'estimació més baixa. És a dir, l'estimació més baixa és que el robatori espanyol a Catalunya en els últims anys ha estat al voltant d'uns 17.000 milions d'euros. L'estimació més alta és al voltant d'uns 22.000 milions d'euros. Per tant, sí que em sembla que estan ben calculats perquè dona les mateixes xifres que a nosaltres en un estudi paral·lel ens han sortit en un ventall, en el cas de Mas-Colell, en el ventall més baix. Per altra banda, el fet que hi hagi dèficit es deu a dues coses. Es deu, evidentment, a que el govern gasta més que allò que ingressa. Però que el govern català gasti més que allò que ingressa és perquè Espanya roba aquesta quantitat cada any. Caldria recordar-li al senyor Navarro. No és perquè no entrin diners, és perquè els diners se'ls aporta Espanya. És perquè del 100% dels impostos que es paguen a Catalunya, el govern de la Generalitat no recapta, no arriba ni al 5%. Tota la resta la recapta l'Agència Tributària Espanyola. I de tots els diners que recapta l'Agència Tributària Espanyola tornen a Catalunya per via despesa pública, tant per transferència a l'Estat, de l'Estat a la Generalitat, als ajuntaments, com per despesa feta directament per l'Estat, tornen aproximadament entre el 50 i el 60%. Entre el 40 i el 50% de tots els impostos que paguem a Catalunya, impostos, taxes, cotitzacions socials, se'ls queda a Espanya. Per tant, aquesta és la causa del dèficit. Recordem que l'últim govern del tripartit va tenir un dèficit del 4% del PIB i el primer govern, Mas-Colell, ha tingut un dèficit del 3,7%, malgrat totes les retallades. Perquè la qüestió és estructural, la qüestió és no hi ha que es governi millor o pitjor, cosa que evidentment també importa, però davant d'un robatori del 10% del PIB, davant d'un robatori que li treu a la Generalitat aproximadament del 40-50% dels pressupostos que haurien de tenir, pensem que aquests diners, si estigués la Generalitat, els pressupostos de la Generalitat augmentarien un 70%, entre un 60 i un 70%. Davant d'aquest nivell de robatori, la qüestió de si gestiona bé o malament és totalment secundària, com s'ha vist. Tan malament han gestionat l'últim govern del tripartit com el primer govern de CiU, tan malament ha gestionat Montilla com Mas, tan malament ha gestionat Castells que Mas-Colell.
perquè el dèficit en el que tots dos han incorregut, l'any 2010-2011, és pràcticament la mateixa xifra. I el percentatge sobre PIB també és pràcticament la mateixa, 4%, 3,7%. Sí, aquí al fons li, sí. li demanaria també dues opinions. La primera sobre el nou esforç que ens demana la Unió Europea respecte a aquest 0,5, si creu que Catalunya ha de participar en aquest esforç que ens demana novament la Unió Europea, això d'una banda, i després també li voldria demanar quin serà el posicionament del seu subgrup a la Junta de Portaveus de la setmana vinent en referència a la celebració del plenari del dia 28-29 de març, si s'ha de fer el 29 de març el plenari del Parlament. Bé, quant a la primera, crec que la nostra posició està ben clara. El problema de Catalunya i el problema de les finances públiques catalanes, Generalitat i Ajuntaments, no és manca de recaptació d'impostos, és que Espanya es roba. Per tant, no caldria fer-ne cap mena de retallada, ben al contrari. Els esforços del senyor Mas-Colell i del senyor Mas de Colell haurien d'anar dirigits, ja que portem un any i mig, haurien d'estar dirigits a impedir que Espanya es robi. Com que no ho fan, el que fan és escanyar més els ciutadans. A partir d'ahí, Espanya no té aturador. I com que Espanya no té aturador, traspassarà a la Generalitat de Catalunya el que li doni la gana, a efectes d'escanyar encara més les finances públiques catalanes. Pot ser és que la contrapartida no sigui, la contrapartida que estigui obtenint Convergència i Unió no sigui la d'evitar que Espanya robi, sinó la de que Espanya indulti a dirigents d'Unió perquè no compleixi la pena de presó com a corruptes. I per tant, cadascú té les seves prioritats. I constatem que en any i mig el govern de Mas no ha aconseguit ni evitar que Espanya es robi, ni un pacte fiscal, ni tan sols que paguin allò que estaven compromesos per la llei de pressupostos, els 759 milions d'euros del Fons de Competitivitat i els 1.450 de la disposició addicional tercera. No han aconseguit en any i mig. I en canvi sí que aconsegueixen un indult per a dirigents d'Unió que estaven condemnats, que han estat condemnats, en condemna ferma, per corrupció. Doncs constatem per a què serveix el govern de Ciu i per a què no serveix el govern de Ciu. Per aconseguir indults per a polítics d'Unió condemnats per corrupció sí que serveix. Per aconseguir que Espanya no robi i compleixi els seus compromisos no serveix. Pel que fa a la vaga general i pel que fa al plenari dels 20, 28 i 29, nosaltres el que vam manifestar és una, ja en l'anterior Junta de Portaveus, que des del moment en què les institucions no han de prendre partit, l'altra cosa són els partits polítics, els sindicats, les patronals, els ciutadans, les entitats cíviques, però les institucions com a tals no han de prendre partit al davant d'una convocatòria perfectament legal. I, en conseqüència, que el Parlament de Catalunya no ha de ser ni un altaveu de la vaga ni un piquet antivaga. Per tant, la nostra proposta ha estat que, ja que aquest és un ple extraordinari que vam demanar precisament entre altres grups, Solidaritat Catalana per la Independència, a efectes de revisar les finances públiques de la Generalitat, les retallades, els criteris, donat que aquest és un ple extraordinari, que no hi ha cap obligació de fer-ho el dia 29 i per tant que es fes el dia 27 i 28, a efectes de que el dia 29 ni hi hagués imposició sobre els diputats i sobre els treballadors del Parlament a favor de la vaga ni en contra de la vaga, que es mantinguem al marge com a institució, insisteixo, al marge de, evidentment, cada partit que es pronunciï com considera oportú. Per tant, em sembla que la millor manera de mantenir neutralitat davant d'una vaga ja convocada i d'acord amb la legalitat vigent és la de no fer justament allò que genera més activitat parlamentària i més activitat per part dels treballadors del Parlament, com és un ple. I hi ha marge de sobra per fer-ho, celebrant-ho el dimarts, dimecres, en lloc de celebrar-ho dimecres, dijous. Però molt ens temem que Convergència i Unió i el Partit Popular voldran convertir el Parlament al seu servei, al servei de la seva política, com fan habitualment, que les institucions no les respecten, sinó que són per a ells una arma més en benefici de la seva posició partidista. I llavors que voldran convertir el Parlament en una arma en contra de la vaga, perquè ells com a partit estan en contra de la vaga. Ens planyem i lamentem aquest sectarisme del Partit Popular i de Convergència i Unió i, per tant, el que votarem serà a favor de que el dia de vaga sigui un dia ordinari del Parlament i no sigui carregat amb un ple extraordinari que es pot celebrar perfectament dimarts, dimecres, en lloc de dimecres, dijous. Si no hi ha cap qüestió més, llavors ja deixem aquesta roda de premsa.
i donem pas als següents intervenents. Moltes gràcies.